Hola veïns i veïnes, aquesta setmana el districte ha estat marcat per la participació ciutadana, la cultura popular i noves millores en serveis i mobilitat. Us portem de nou el resum de les notícies més destacades perquè no us perdeu cap detall. Comencem informant de l'audiència pública de Nou Barris. Aquest 17 de març a les 6 de la tarda, Nou Barris ha acollit la primera audiència pública de l'any, un espai on el veïnat ha pogut expressar les seves inquietuds i propostes a les autoritats del districte. Tot i que algunes no han estat respostes, la sessió ha tingut lloc a la seu del districte, a la sala de plens, i s'ha pogut seguir tant de manera presencial com en línia. Continuem perquè parlem de la restauració dels gegants de Nou Barris. Després de 9 anys sense sortir als carrers, els gegants històrics de la Trini i Baró seran restaurats per celebrar el 40è aniversari. Aquestes figures emblemàtiques tornen a lluir com a noves gràcies a una intervenció artística que garantirà la seva conservació per futures generacions. El Centre Cívic Can Basté celebra 30 anys i com a centre cultural perquè aquest centre cívic referent cultural del Turó de la Peira inicia la celebració del seu 30è aniversari com un any ple d'activitats especials. Aquest espai, conegut per la seva aposta per la fotografia i la cultura de proximitat, organitza tallers, exposicions i esdeveniments per commemorar aquestes 3 dècades de trajectòria. I notícia, nou servei de nit bus per connectar Nou Barris amb la Barceloneta. El 30 d'abril entrarà en funcionament la nova línia de nit bus N24, que millorarà la mobilitat nocturna entre les Roquetes i la Barceloneta, amb la freqüència de pas de 20 minuts. I aquesta ruta facilitarà els desplaçaments nocturns entre Nou Barris i el centre de la ciutat. I notícia, perquè ha entrat en vigor la prohibició d'encendre foc a zones forestals. Fins al 15 d'octubre queda prohibit encendre foc en boscos i àrees adjacents per prevenir incendis forestals. Això inclou la crema de rostolls, fogueres i llançament de coets o material pirotècnic. I continuem parlant d'horts urbans. Horts urbans a Can Peguera i la Casa de l'Aigua, perquè s'han obert el procés per adjudicar parcel·les d'horts urbans a persones majors de 65 anys i entitats sense ànim de lucre. Si vols conrear el teu propi hort urbà i contribuir a la sostenibilitat del barri, pots presentar la teva sol·licitud fins al 19 d'abril. I bueno, acabem perquè el Casal Popular 3 Voltes Rebel inaugura la línia del temps de Nou Barris. El Casal Popular 3 Voltes Rebel presenta un projecte especial, una línia del temps de 6 metres que recull els moments més destacats de la història reivindicativa de Nou Barris, d'aquest Nou Barris combatiu. La inauguració tindrà lloc l'11 d'abril i comptarà amb testimonis de lluites socials i moviments veïnals que han marcat el districte. I bueno, veïnes, fins aquí. Aquesta setmana ha estat plena de notícies importantíssimes per al districte. Seguiu-nos a noubarris.net i a les nostres xarxes socials per estar al dia de tota l'actualitat de Nou Barris. Tornarem la setmana vinent amb aquest gran resum setmanal. Fins aviat, veïnes!